Deixem que parli amb l'Enric Luján, politòleg, professor de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, expert en ciberseguretat. Ara que tot just ens arriba la notícia que si WhatsApp havia caigut tot el món o no, ja, no sé si va escau i es recupera, però justament WhatsApp també està vinculada amb aquesta notícia. D'entrada, però, Enric Luján, moltes gràcies i bona nit. Hi ha manera de saber qui va ordenar aquests atacs, quin va ser el seu abast? Em sembla que hi ha una figura que en dieu forense, que permet seguir el rastre d'allò que es fa a la xarxa o a les telecomunicacions. No sé si aquí el forense hi té feina o no. Sí, hi ha una subdisciplina de la informàtica que és el que es diu l'anàlisi forense. L'anàlisi forense el que et pot dir, per exemple, quan analitza un determinat dispositiu, és, fent l'analogia aquesta que planteges, és de què ha mort el dispositiu, en el sentit de amb quin malware, amb quin programari maliciós ha estat infectat. Aleshores, el forense pot ser molt bo en els seus procediments científics a l'hora de verificar com s'ha infectat un determinat dispositiu, però el forense no sap absolutament res de qui ha matat aquell dispositiu, no sé si m'explico. Ja. Per tant, serà difícil de saber qui va ordenar aquests atacs, tret de que un atac de sinceritat ho pugui acabar confessant. Perquè diem que els governs, només els governs, no sé si tot tipus de governs, governs estatals, governs autonòmics, regionals, tots els governs poden contractar aquesta empresa israeliana amb aquest programa Pegasus? El cas és que la NSO Group i tota aquesta sèrie d'empreses que es dediquen a vendre vulnerabilitats pel programari són molt geloses del tipus de clients que tenen. És a dir, no tenim informació clara sobre, per exemple, qui és client de NSO Group. Aleshores, la gràcia d'això és que fa cosa d'hora i mitja o alguna cosa així, Motherboard, que és un mitjà de comunicació dels Estats Units, sembla que li ha arribat que Espanya és client d'aquesta empresa des de l'any 2015 com a mínim, a través d'una filtració d'un ex-treballador de l'empresa. O sigui que, bé, no podem fer la correlació directa de causa-efecte, però hi ha diversos elements sobre la taula que podríem començar a connectar. O sigui, estàs dient que des de l'any 2015 el govern espanyol, segons Motherboard, tenia contractat aquests serveis. En principi, amb la finalitat de lluitar contra el terrorisme, contra la criminalitat, quan diem govern espanyol, qui pot ser? És el CNI? És la policia? És el Ministeri d'Interior? De fet, inclús el propi article de The Guardian i El País aquest matí no era molt clar, en el sentit que ells pregunten primer, crec que és el CNI, després un membre de l'executiu i després el Ministeri d'Interior, i els tres diuen que no saben absolutament res. Clar, el que no sabia aquest matí és precisament això que acaba de revelar Motherboard, no?, a partir d'una font anònima, i és que sembla que Espanya és un client que NSO Group, de fet, valorava molt, no?, i ficava que estaven molt contents perquè no era tan freqüent que un país europeu recorrés als serveis d'aquest tipus d'empreses. Estem veient ara una informació que publica el diario.es que diu que altres alts càrrecs de la Generalitat, com per exemple el conseller de Polítiques Digitals, és a dir, el conseller Puigneró, i també el director tècnic del Consell per la República, el diputat Sergi Miquel, que em sembla que el vèiem, també van ser espiats per aquest programa. A banda, com dèiem abans, també a última hora del vespre sabíem que l'actual diputat, Ernest Maragall, també va tenir el seu telèfon punxat. Escolti, jo li feia referència a WhatsApp perquè, de fet, tot això s'acaba sabent perquè WhatsApp tenia un problema de seguretat, no? Es va detectar aquest problema de seguretat. Sí, tot el software, tot el programari, totes les aplicacions tenen problemes de seguretat. El problema entra, evidentment, quan hi ha empreses que el seu model de negoci és trobar aquestes vulnerabilitats i vendre-les per un preu elevadíssim, en aquest cas a governs, perquè bàsicament això implica que, per exemple, WhatsApp no sap quin és l'error concretament que ha de pal·liar, no? I, de fet, aquest error va durar, crec que unes quantes setmanes, entre abril i maig de 2019.
Perdó, em sembla que he de corregir. No és el diputat Sergi Miquel, és un altre col·laborador, en tot cas, de la Generalitat. Dèiem, és en tot cas un programa d'espionatge molt agressiu, aquest Pegasus? El problema és que estem parlant tota l'estona de programes que es feien servir al maig i abril de 2019, cosa que implica que, clar, que tot el que estiguem parlant ara no té res a veure amb les capacitats que es disposen a dia d'avui. Potser a dia d'avui hi ha programes molt millors dels quals no sabrem res fins dintre de diversos anys, no? Aleshores, Pegasus, sí, Pegasus, evidentment, té un nivell d'intromissió bestial, perquè el que implica tenir Pegasus instal·lat a un mòbil, no? Un mòbil impactat, és, per exemple, que es pugui activar remotament la càmera, el micròfon, tot tipus de sensors, fer captures de pantalla del que està veient l'altra persona, etc. Aleshores, sí, però és que potser el que ens trobem a dia d'avui és que hi ha malware encara millor del qual no tenim constància encara. Mm-hmm. I és la primera vegada que transcendeix que es fa servir aquest tipus de software o de malware a Europa? A Europa, jo sé que Citizen Lab, a través de diversos exercicis d'enginyeria inversa, publicava que sospitaven que s'havia portat a terme algun atac, crec que era a nivell de francès, a Hongria i a Polònia, si no recordo malament. Tot i així, eren dades molt relatives, perquè ells el que es basen és en com en una espècie de rastre electrònic que pot estar falsejat, no? Però pel que sembla, en aquest cas, és un dels primers casos, no?, on descobrim que no només al mateix dia, que no només hi ha càrrecs públics, càrrecs electes d'espanyols espiats, sinó que, a més, el propi govern espanyol n'és un client d'aquesta empresa. Mm-hmm. Però tenim entès que, generalment, els seus clients, els clients d'aquest grup, tiraven més cap a altres règims polítics, no sé, com el d'Aràbia Saudita, per exemple. Sí, efectivament. És a dir, aquest tipus d'empreses, sobretot, tenen un model de negoci molt bèstia amb l'Orient Mitjà, no? És a dir, Aràbia Saudita, és a dir, és com països on es reprimeix activament la dissidència política en qualsevol dels seus aspectes i vessants, no? És a dir, des de defensors de drets humans, LGTBI, el que sigui. Aleshores, el que ens trobem és que, sí, és que s'està utilitzant el mateix programari que s'utilitza a Orient Mitjà per part de governs autoritaris, exactament el mateix, per aplicar-ho, en aquest cas, a càrrecs electes catalans. Mm-hmm. Hem vist, Enric Luján, que en el seu compte de Twitter vostè avui remarcava, vaja, que el preu de ser un objectiu prioritari, com és el cas d'aquests càrrecs públics, potser passa per tenir diversos aparells de telèfon mòbil, però, esclar, si veiem que al final tot és tan vulnerable com que a través d'una videotrucada de WhatsApp doncs, et puguin acabar hackejant, ja pots tenir els mòbils que vulguis, que potser t'acabaran hackejant, no? Sí, sí, és cert, però és a dir, però tot i així, conforme més barreres poses, més difícil és, no? De fet, això, al final, jo crec que és una mica el difícil que li poses al teu adversari obtenir informació teva. De fet, jo crec que podria anar per allà el fet del que comentava la professora Andolf del tema aquest de que li sorprenen els objectius que han estat perseguits, no? Doncs potser és perquè els objectius prioritaris porten a terme aquest tipus de compartimentalització de la identitat, no? I fan servir múltiples dispositius i, per tant, és molt més difícil rastrejar-los. Llavors, des d'aquest punt de vista, és molt més fàcil entrar dins del telèfon de Roger Torrent, en aquest cas, i a partir de les converses, si vols, amb aquest tipus d'objectius prioritaris, fer un exercici de creuament dels punts, d'enginyeria inversa, per veure quin tipus de relació tenen i obtenir un tipus d'informació d'allà. Ja. De fet, dèiem que potser aquesta tarda ja us avançàveu, perquè dèieu que el conseller Jordi Puigneró, el seu llibre, El cinquè poder, ell afirma haver rebut un atac de característiques similars i ara, segons aquesta informació del diari Oponés, sembla que es confirma que en Jordi Puigneró havia rebut, doncs això, havia sigut hackejat a través de Pegasus. Diem, són uns 130 càrrecs públics de més de 1.000 persones. Vol dir que d'aquí hi pot anar havent un degoteig de noms, no?
Sí, efectivament, però el cas és que ara, pues, evidentment, per la natura d'aquest tipus de temes, tendirem a pensar que tot és Pegasus, no? I clar, jo no he llegit l'article del diario.es, però el cas és que no m'acaba de quadrar amb el tema del cas de Puigneró en concret, perquè precisament Pegasus el va solucionar WhatsApp, aquest problema en concret, cap al maig del 2019. I a l'atac, que en principi Jordi Puigneró explica al seu llibre del cinquè poder que va patir, és, crec, si no recordo malament, del 13 de desembre de 2019, molts mesos després. Aleshores, Pegasus, doncs, no ho tinc molt clar, però probablement hi hagi, bueno, probablement és segur, no?, que existeixin moltes eines més que no només Pegasus. Doncs moltes gràcies, Enric Luján, politòleg, professor de la Universitat de Barcelona, expert en ciberseguretat. Gràcies pels seus coneixements.